Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort al nostre país. Són provocades generalment per l'aterosclerosi, que és el cúmul de greix a les artèries, que provoca una disminució del diàmetre de circulació de la sang i eventualment aquestes plaques es trenquen, formant un trombe, que és un coàgul, i llavors impedeixen la circulació de la sang, el que provoca que és un infart. Si el tens al cor és l'infart de miocardi i si el tens al cervell és l'ictus. Aquesta acumulació de greix a les artèries és una malaltia progressiva i la dieta té un paper molt important protector per frenar aquesta progressió d'acúmul de greix a les artèries. Nosaltres en el nostre estudi hem quantificat en la sang una substància que es diuen carotens que ens indica el consum global dintre de la dieta del consum de fruites i verdures. Que hem observat que les persones que tenien més concentració d'aquest indicador de consum de fruites i verdures a la dieta tenen molta menys cúmul de greix a les parets de les artèries comparat amb les persones que tenen molt més cúmul de greix a les artèries, que tenen molta menys concentració d'aquest indicador de consum de fruita i verdura. Per tant, una dieta rica en fruita i verdura ens ajuda a prevenir l'acúmul de greix a les artèries i, per tant, a prevenir un infart.